Aquello no és jo si dan en paños menores. Ai, no, perdó, era un moscat. Clar, conxa, tots dos surten quan fa bon temps. Ai, no pensava que m'hi quedaria de tant de cridar. Vinga, Rafa, concentra't! Ja estic concentrat, tio Toni. No vull deixar de ser el número de l'ATP, no? No cridis tant, que em deixaràs sord de sis quiosquerra, no? Per ser el número 1, se guanya pista, no se vota com unes eleccions, no? Merda! Les eleccions! Momentet! No tire! Don tir! Ne tirite! Ne tire. Ti faltava dire un italià, no? Sí, i en vegit cintic. Piràmide, àguila, ull escarabat. Els isquios, no? I el vot per correu a les eleccions de Manacotxa. No ben recordat, tio Toni. Estic tan concentrat en el torneig i m'ha fuit d'escap, no? M'ha fuit d'escap. Fins i tot en Pocholo ha votat. Home, perquè li han dit que era la festa de la democràcia, no? I ell no es pot perdre cap festa. Això s'ha de solucionar. Au, ja és una urna per votar per correu. Vinga, vota. He dit vota per les eleccions, no vota, Moses. I ara què, no? Ara he de cercar una bústia per enviar l'urna per correu. I això passarà per l'enclenxa d'una bústia. Rafael, tens raó. Això del vot per correu és una estafa. Bé, Satxa, podem fer el vot telefònic. A veure. Au, ja marxa. Hola, som Rafael Nadal, no? Volia votar. Com que no som jo? Diu que no som jo, no? Nen, senyorita, Rafael, que és el que millor sap fer, vinga. Au, ja. Ahora ya se lo cree, claro. Ja, se li digui el vot per telèfon. No. El vot és secret. No, res. I jo no m'hi quedo sense votar, Rafael, me vol dir que punyeta fas? Tu sempre dius que copeig molt fort i en perdició, no? I de menys si no hi ha aquestes papeletes arriba a Manacor i encert dins l'urna, no? Ai, Rafael. Mira de conservar el número 1 de l'ATP perquè el Premi Nobel de Física no el te donaran, No está loco. No, es que no ha votado. Che, demócratas. Demócrata lo será su padre. Tens una idea?